Dilluns 29 de novembre, benvinguts a una nova cita de l'Espai de l'Entrevista. Avui marcada per l'actualitat pandèmica, per aquest repunt de contagis que estem detectant en aquests últims dies, i per això hem convidat a aquest Espai de l'Entrevista a José Antonio Cañamás, director del Centre de Salut Pública de Gandia. Benvingut a aquest espai. Moltes gràcies. Bueno, no només parlarem de coronavirus, parlarem d'altres moltes qüestions que afecten també al seu Departament de Salut Pública, però és inevitable que comencem per la situació actual que tenim. Com ho veu, aquest repunt de contagis que estem tinguent ara? És un repunt de contagis que d'alguna forma no ens esperàvem, perquè pensàvem que la vacunació hauria pogut evitar aquest repunt, però la veritat és que la incidència està pujant, inclús en les tasses de vacunació tan altes que tenim, però està clar que encara que la incidència està pujant d'una forma preocupant, sí que és veritat que la gravetat de la malaltia i les morts que produeix són molt menors. I això jo crec que és gràcies a l'alta tassa de vacunació. N'hi ha que assenyalar que una persona que s'infecta per coronavirus i no estiga vacunada té quasi 20 voltes més probabilitat d'ingressar en la UCI que una persona que estiga vacunada amb les dues dosis de la pauta completa. No té aquesta gravetat que teníem, però aquest augment de contagis es deu a que ens hem relaxat? Considera que és perquè ens hem relaxat, ja no tenim aquestes precaucions que teníem al principi? Pareix com si ens hem vacunat i hem perdut una miqueta la por? Jo penso que és un poc un cúmul de coses. Per una part sí que és que les persones ja estàvem un poc fartes de tanta mesura de cautela i tanta prohibició, i sí que ens hem relaxat. En quant ens han donat la llibertat, hem eixit quasi com si no haguera passat res. Això és per una part, però jo crec que l'augment de contagis es deu sobretot a les mutacions del virus, a les noves cepes de virus que són prou més infectives. Tenim ara l'Omicron, aquesta última, que és dels últims dies, que ja està... Esperem que no siga massa molt més infectiva que les demés. Jo també ens hem donat compte que l'any passat pareixia que els xiquets foren quasi que resistents a la infecció. Però enguany l'alta tassa d'incidència és sobretot per culpa de les persones menors que no estan vacunades, que sí que s'infecten molt. De fet, ells i els seus pares, que solen estar en edats de 40 a 50 anys, són els grups de persones que més alta tassa d'incidència tenen avui. Volia parlar ahir dels xiquets, que pareix ser que ara estan en el focus, evidentment són els que no estan vacunats, encara que ja s'ha aprovat per de 5 a 11 anys ja està en marxa que vulguin posar-se la vacuna. Menys mal. Perquè així també ajudarà molt a reduir aquests contagis, sí. Però parlava sobretot també, estem veient aquests casos que antes no veiem, en les escoles. En les escoles, xiquets confinats, setmana passada parlàvem d'una escola totalment infantil i primària en tavernes que n'hi ha aïllament domiciliari. Què està passant? Està passant pues, això, que ara són els xiquets els que més s'infecten i els que més pues, escampen la malaltia en casa. La veritat és que en les escoles pues, els xiquets ara estan agarrant-ho molt i com que no estan vacunats i les definicions, nosaltres seguim un protocol que n'hi ha establert per la Conselleria de Sanitat i l'Educació per a el manejo dels casos de Covid i dels sospitosos en els centres educatius no universitaris. Hi ha un protocol que és per a aquest curs que defineix un concepte que es diu grup de convivència estable, que són les persones que no estan vacunades, que són els xiquets de menys de 12 anys actualment, i que no són capaços de portar totes les mesures de seguretat, és a dir, tota la classe. Quan hi ha un positiu, tot el grup de convivència estable es deu d'aïllar. I per això existeix aquesta alarma que n'hi ha. Quan n'hi ha un positiu, van tots a casa durant 10 dies. I clar, això és el que està passant. Clar, així és com funciona aquest protocol, sí. I que mana, com vostè ha dit, la Conselleria de Sanitat i la Conselleria d'Educació, a pesar de que
són molts els pares que no entenen o que no els agrada aquesta situació, però n'hi ha que deixar clar que això és el que marca el protocol i simplement és fer complir aquestes mesures establertes. Sí, jo soc conscient de que aquest protocol fa prou molèsties en la dinàmica familiar, sobretot quan els dos pares treballen i no tenen com a ningú, no tenen a ningú en qui deixar els xiquets, els abuelos són persones de risc, de vegades no n'hi ha persones que puguen estar en xiquets, i un dels pares pues, es deu de quedar en casa. Jo comprenc que això causa moltes molèsties, però n'hi ha que entendre que aquest protocol està fet per experts i està fet per evitar mals majors, per evitar problemes més grans. Està clar que no agrada, però bueno, de moment és el que tenim fins que arribi la vacuna per a aquests xiquets. Parlem d'aquesta vacuna. Quantes dosis s'han inoculat en la nostra zona de cobertura? En la nostra zona, que és el departament de Gandia, tenim una població de aproximadament una població total de 180.000 persones. Però fins ara la població diana, que és la població vacunable, eren 160.500 persones, aproximadament. D'aquestes persones, bueno, en total s'han posat unes 293.000 dosis. I de les persones de la població diana s'han vacunat 149.800, que signifiquen el 88,4%. Això són un parell de dècimes superior a la mitja de la Comunitat Valenciana. I en tercera dosis, que és el que està fent-se ara, s'han vacunat unes 20.000 persones. Fins ara s'han vacunat les persones de més de 70 anys, les persones residents de centres sociosanitaris de tercera edat i les persones que tenen algun tipus de problema d'immunitat, és immunocompromesos. Unes 20.000 persones, que representa aproximadament un 12% de la població diana. Estem pues, parlant de que tenim bones xifres en el que és el departament. Sí, el departament té bones xifres, però a pesar de tot, a pesar de l'alta tassa de vacunació que tenim, les noves cepes del virus estan demostrant que són capaces de sortejar aquesta immunitat i infectar a la gent. Tenim molts casos confirmats de persones completament vacunades. Gràcies a Déu, aquests casos no comporten l'atenció hospitalària que va comportar les anteriors onades. La malaltia o és asimptomàtica o és molt més lleu i les persones que ingressen en l'hospital són moltes menys. De fet, crec que n'hi han ingressades en l'Hospital de Gandia unes... Eren 25, crec, deuen d'estar per les 30 persones actualment. Ahir hi havia unes 30 persones, 4 en la UCI, 26 en planta. Eren les últimes dades que ens passaven. És un increment respecte a les últimes setmanes, però potser no és la virulència del virus com abans, evidentment per la vacunació. Perdó, comparat en l'anterior onada, en les anteriors onades, en la incidència que tenim, que és prou alta, estem en un risc, diguem ja, molt alt o extrem. En aquesta incidència, anteriorment, l'hospital estava totalment col·lapsat. Cosa que no està passant ara. Sí, per fortuna. Tenim encara que afrontar això. Parlava d'aquesta tercera dosi que ja s'ha inoculat a persones de majors de 70 anys, sociosanitaris. Quan arribarà la vacuna, la tercera dosi, aquesta dosi de reforç per a tota la població? Està ja en marxa això? S'acaba d'aprovar, s'acaba d'aprovar que es posa en marxa la tercera dosi per a les persones de 60 anys per amunt, també per als residents en centres sociosanitaris que no siguin de la tercera edat, persones amb discapacitat funcional, etc. I, bueno, pues, n'hi havia una altra indicació per a la tercera dosis, que era els residents sociosanitaris i els sanitaris. Personal sanitari, molt important en aquesta tasca. Sí, doncs els sanitaris també van a inocular-se de la tercera dosi, sí. Parlant d'aquesta vacunació, és competència de Salut Pública, l'organització d'aquests punts de vacunació, com s'han organitzat, com es prepara per a aquests dispositius que hem vist el Museu Faller, hem vist el local en Tavernes, la carpa en Oliva, com es prepara tot aquest dispositiu en quant a personals i en quant a centres, perquè imagina que és una logística complicada. Bueno, tot depèn de la Conselleria de Sanitat. El
la tenència de les dosis de vacunes, el seu almacenament i la seva distribució corre a càrrec de la Direcció General de Salut Pública i Addiccions, per mig de centres de salut pública. Els centres d'atenció primària demanen les dosis que pensen que van a gastar en els dies posteriors i la salut pública ho facilita. L'organització de centres de vacunació recau sobretot sobre atenció primària. ¿Vale? I d'una forma més marginal, per el personal en immunocompromís depèn del servei de medicina preventiva de l'hospital. Però, fonamentalment, atenció primària és el que organitza els punts de vacunació. Es vacuna regularment en els centres de salut, en els consultoris auxiliars també de centres de salut, n'hi ha una àmplia oferta d'horaris i també n'hi ha punts, diguem, que s'habiliten especialment per a poder posar més vacunes. Quan es va vacunar tota la població a la pressa, es va fer el Museu Faller, com tu has dit, i uns altres centres. Ara avui tenim com a centres especials la carpa que està habilitada al costat del Centre de Salut d'Oliva, el Centre Social Marcelí Pérez del Grau de Gandia i el Frontó d'Ador. I també es fan, diguem, vacunacions extres, o sigui, jornades extra per a intentar recaptar a persones que durant la setmana, per causa de la seva feina, no puguen acudir a vacunar-se, pues este dissabte passat, per exemple, s'ha fet una jornada extra a l'hospital. Sí. I avui tenim aquest punt també en Benirredrà, que tenim este matí, per a completar tot això. I a banda d'això, ara que estem tinguent aquest repunt de contagis, com funciona el sistema de rastreig? Quan us detecta un positiu, un poc com, quin és el dispositiu que es posa en marxa, aquest desplegament que fan per intentar localitzar en totes les persones en què està, en com, i buscar a tots? El dispositiu és, diguem, funciona quan hi ha un cas que es confirma de Covid, a aquest cas, bé per mig d'atenció primària o bé per mig de salut pública, li se demana una llista de contactes. Contactes són les persones que han estat prop d'ell sense guardar les mesures de seguretat en els dos dies anteriors a l'inici de símptomes. O bé en els dos dies anteriors a la presa de mostres per a fer la prova per a confirmar la malaltia. Una volta tenim la llista de contactes, pues es contacta amb ells. Qui contacta amb ells? Pues bé, els contactes convivents, les persones de la família que viuen en el mateix domicili, s'encarrega de contactar atenció primària, els centres de salut. Els contactes socials, que són les persones que s'han ajuntat pues en events, en amics, tot això, contacta salut pública. I després estan els contactes laborals, que en teoria deu de contactar el Servei de Prevenció de Riscos Laborals de l'empresa. Però això, moltes voltes, per falta de personal o de mitjos, no és possible i també contacta salut pública. Una volta es contacta amb aquestes persones, pues li se diu que és un contacte estret, es pregunta si està vacunat, si no està vacunat, i segons la indicació es deu d'aïllar o no aïllar. En general s'aïllen les persones que han sigut contactes estrets i que no estan vacunats. I no s'aïllen les persones que estan vacunades i que, han passat la malaltia en els 6 mesos anteriors. Te dius, tot depèn molt de la situació de cada persona, d'aquest contacte. Una volta les persones ja estan contactades i s'ha dit que s'aïllen, guardant les mesures de seguretat pertinents, entonces normalment es fa una prova de diagnòstic en el dia 7 de l'aïllament. Idealment es hauria de fer en el dia 0 i en el dia 7, però arribar al dia 0 o al dia 1 és molt difícil i quan contactes ja estàs en el dia 3-4, fem el dia 7. També n'hi ha que dir que la capacitat de fer proves PCR està, diguem, prou obligada i que estem tenint problemes per a citar a
a tots els contactes a fer PCRs en la rapidesa que voldríem, perquè n'hi ha molta incidència. Però aquesta pujada d'incidència fa que reactive tot i que s'ature, sí, entre cometes, per la capacitat de que aquests contagis estan... La gent a lo millor no guarda els grups bambolla, que tan acostumats estàvem a dir durant la, durant la primera etapa. El grup bambolla s'ha fet ja molt ampli. Parlarem també, a banda d'aquesta vacunació que estem comentant, ara que s'ha donat l'oportunitat, sense anar a la cita prèvia, de gent que s'ha vacunat per primera dosi, ara considera que n'hi ha gent que se ho ha pensat millor i van decidir no vacunar-se, però ara han dit anem a pensar-m'ho millor, tot això crec que obligat per aquest passaport Covid, han decidit optar per acudir. Jo crec que el passaport Covid és algo molt convenient, perquè jo no vull deixar l'oportunitat de fer una crida a les persones que, per lo que siga, no s'han vacunat. Després d'estar veient el que estan veient i d'estar sentint el que estan sentint, és a dir, de veure la que està caigant, el no vacunar-se per mi és un acte d'irresponsabilitat. I vull fer una crida a aquestes persones perquè siguin un poquet més nobles i més valentes i que es vacunen per ells i per la resta de les persones que es rodegen. I en quant al passaport, doncs jo crec que ha sigut un encert, perquè molta gent, però tenim els negacionistes, negacionistes purs, que no es vacunaran, però tenim la gent que passa, els meninfots, és que no s'han vacunat perquè em dona igual. Això és el millor, es dona igual no vacunar-se, però no es dona igual no poder entrar a la discoteca. Es vacunaran obligats per no quedar-se aïllats socialment. Jo crec que sí, que això farà feina. Bueno, pues al final és una mesura que, sí, d'alguna manera o una altra, fa que aquesta gent, és meninfot, sí, que diu vostè, una mesura acertada que devia d'haver pres ja fa temps. De fet, n'hi ha països que ja fa temps que estan demanant el certificat Covid per entrar als establiments. També en aquests països està pujant la incidència. Però és igual, n'hi ha que obligar, d'alguna forma obligar, fer que la gent es vacune quan més millor. És l'única forma que tenim un poc de combatir aquesta pandèmia. La vacunació. La vacunació i les mesures de seguretat. I les mesures. Les dues juntes és la combinació perfecta per a que ara intentem frenar aquesta situació que estem tinguent. Parlem d'això també, de la situació que ara la incidència, el nou semàfor Covid que s'ha implantat, és també fruit d'aquesta vacunació, perquè ara, sí, tenen en compte més la pressió hospitalària i en compte aquests casos. Entonces, ara es medeix més la gravetat de la situació per aquesta qüestió. Com ho veu? El semàfor Covid no és més que una ferramenta per a poder declarar un nivell d'alerta, que les autoritats puguen declarar un nivell d'alerta d'una forma objectiva. Que no diguen, ho ha declarat perquè ha volgut, perquè està assustat. No, n'hi ha una forma, és una forma objectiva, pues, més o menys acertada. N'hi ha 4 nivells d'alerta i el semàfor decreta cada nivell d'alerta atendent a uns indicadors. N'hi ha 2 grups d'indicadors. Uns indicadors que són les incidències a 7 i a 14 dies i la incidència a 7 i a 14 dies en persones majors. Un altre indicador és el percentatge de positivitat de les proves que es fan. Això és un grup d'indicadors. I l'altre grup d'indicadors, diguem que és l'atenció hospitalària. El percentatge d'ocupació d'hospital per malalts Covid i el percentatge d'ocupació en UCI de malalts Covid. Han variat només el primer grup, el de les incidències. Diguem que l'han relaxat un poquet. Si antes, per a ser un risc alt, necessitaves tenir una incidència, posem, de més de 400... Ara, doncs, és de més de 500. O sigui, han pujat aquestes xifres un poquet. Jo crec que és atenent a que, gràcies a la vacunació, la malaltia és més lleu i els ingressos en hospitals són menors. Llavors, sí que han deixat igual els indicadors de tensió hospitalària per al nou semàfor. Sí, perquè en aquest nou semàfor és un nivell, la manera de marcar el nivell d'alerta, però és la manera més fàcil que la població entenga allò de risc alt, risc extrem, i que encenga un poc la llum d'alerta, la llum roja. La llum d'alerta hauria d'estar ja fundida. Ja fundida després d'estar més d'un any en alerta.
Parlem, senyor Canyamàs, d'altres qüestions, no només el coronavirus, evidentment, marca l'actualitat, però voldria parlar d'altres qüestions que afecten a salut pública, com és el cas d'inspecció de locals. En aquest cas, sobre quins locals són els que més s'actua? No sé si el focus està més centrat en l'alimentació, un poc, o abarca més aparadors, no, però ens centrem més sempre en l'alimentació, que potser és el que ens pilla més de prop, com si diguem. La salut pública, la seva tasca és, diguem, que prevenir la malaltia i promoure la salut en la població general, no de forma individual. ¿Vale? I en el centre de salut pública, en els centres de salut pública n'hi ha diverses unitats que fan inspeccions, no només la d'establiments alimentaris. ¿Vale? S'inspeccionen els establiments que almacenen o que fabriquen o que distribueixen productes biocides, i s'inspeccionen també les mútues o serveis de prevenció de risc laborals per part de la unitat de salut laboral. Després, s'inspeccionen també l'àrea de consum humà, totes les empreses que ens proveeixen d'àrea potable són inspeccionades. S'inspeccionen també les piscines i s'inspeccionen també totes les instal·lacions que poden provocar risc de legionel·losis. Això corre a càrrec de la unitat de sanitat ambiental. Després, s'inspeccionen tots els establiments alimentaris, que és, diguem, el més conegut. Corre a càrrec de la unitat de seguretat alimentària i també s'inspeccionen centres educatius, centres sociosanitaris, per part de la unitat d'epidemiologia per a poder valorar situacions epidemiològiques i poder prendre decisions, normalment ara en relació al coronavirus. Sí, perquè al final també va centrar això en coronavirus. Parlava vostè de lo de la legionel·losis. Pareix ser que seguiran i esguem, però s'han deixat més de banda, o a lo millor ja no estem tan alarmats quan se detecta un cas de legionel·la que ara... O és que el Covid també m'ho ha tapat tot? I sí que n'hi ha. Un clavo saca otro clavo, no? Pues la legionel·la segueix igual que estava. O sea, no és, la legionel·losis no és que tinguem epidèmies ni pandèmies. Tenim casos. Podem tindre un cas en un hotel, podem tindre un cas en una casa particular. S'inspeccionen i s'investiguen igual que abans. No és que s'hagi deixat. El que passa és que potser té menys repercussió. Sí. Sí, se'ls veu que al principi mos sonava més raro, més estrany, i era l'alerta quan en una piscina, en un hotel, un dia vostè se detectava en casos d'estos. Per tant, aquestes inspeccions rutinàries que es fan, s'actua d'una manera perquè tindran un ordre establert, però s'actua també a base de denúncia de quan algun ciutadà o alguna administració pública fa alguna denúncia? Les inspeccions normalment són inspeccions que són programades i que es fan al llarg de l'any una sèrie d'inspeccions, d'acord? ¿Vale? Però també existeix una activitat que és no programada, entre la qual està el que un ciutadà o alguna administració o qualsevol interposa una denúncia. Una denúncia es deu d'interposar d'una forma reglada, o sigui, segons preveu la llei, es deu de presentar en un registre per a que es pugui muntar un expedient de denúncia. Bé, no serveix el... És que m'han dit que... Que ahir ha passat tal. Això és que m'han dit, a voltes també provoca una inspecció, però no és una denúncia com a tal. No és la forma oficial de fer l'escola. La forma oficial, n'hi ha que presentar-la en el registre oficial. Quan n'hi ha una denúncia, doncs la denúncia pot ser que sigui competència nostra o no. Pot ser que una persona presenti una denúncia i erròniament molt la dirigisca a nosaltres i que sigui una... competència de la Conselleria de Turisme. Normalment nosaltres el que fem és, en cas de no ser competents, redirigir la denúncia a l'organisme competent i informar a la persona. Si són competents, li se passa a la inspecció i la inspecció va a comprovar el fet denunciat. I opcionalment també pot comprovar altres fets, si observa. Si veu que n'hi ha incompliments, doncs ho reflexen en un acte i aquest acte s'envia, diguem, a l'organisme competent, que pot ser l'Ajuntament, pot ser... Per a que cursi la sanció, a lo millor... S'envia a la direcció territorial, a la direcció on siga, per a que es prenguin les mesures adequades.
les mesures poden ser des d'un simple apercibiment, no ho tornes a fer, a una sanció econòmica o inclús la clausura d'un establiment. En aquesta qüestió no em volia referir-me també perquè fa diverses setmanes o un poc més es donava un cas en una fruteria sí, en la ciutat de Gandia, en República Argentina, que va alarmar molt a la població pel fet de que la gent li sorprenia, la ciutadania li sorprenia que als pocs dies havien obert. Imagina que una persona ja obri perquè s'ha solventat el problema, un local obri perquè s'ha solventat el problema que hi havia. Normalment quan es clausura un establiment és fins a que es soluciona el problema. Les persones tenen drets. Vale? Entonces, nosaltres el que fem és, quan hi ha un incompliment, intentar que es solucioni el problema i que si aquesta persona, en aquest cas, era un problema de neteja, va estar durant 24 hores, ell i diversos més, netejant, arreglant, pintant, i quan va tornar l'inspector va veure que s'havia solucionat, pues es va reobrir. És... funciona així, no és dir tanca per tota la vida, això no ho podem fer. Evidentment, quan es torna a obrir, suposa que abans d'aquesta apertura hi ha Salut Pública dona el vistiplau per a que puguen fer-ho, per supòs, clar, una inspecció prèvia per a veure que ha complit allò que li ha demanat. Sempre, quan hi ha una clausura d'un establiment, no pot reobrir sense una inspecció prèvia que dona el vistiplau, clar. Per a concloure, volia, senyor Canyamàs, fer-li l'última pregunta de la pandèmia, ara que afrontem esta setmana, entrarem en desembre i afrontem els Nadals. Creu que tindrem restriccions de cara a Nadal? O no serà tan greu la situació com per arribar a aquest punt tan estricte? Jo espero que no. Espero que no, que puguem tindre els Nadals familiars. És un desig, més que... Sí, veurem com evoluciona això, però jo penso que si ens espavilem un poc i comencem a vacunar els xiquets i... jo crec que podrem tornar a doblegar la curva sense tindre que arribar a altra volta als confinaments i tot allò tan desagradable que vam patir l'any passat. Doncs esperem que així siga, que ja sabem el que és i ja sabem el dur i el que es va costar fer aquest confinament. Esperem que puguem doblegar la curva, senyor Canyamàs. Moltíssimes gràcies per haver vingut a aquesta entrevista i esperem no tindre que parlar de males notícies en quant a més repunt de contagis. Moltíssimes gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Moltes gràcies. Pues a vostès els espero el pròxim dilluns en un més protagonistes en aquest espai de l'entrevista.